Dotacions de bombers i policia municipal en una fuita de gas al Firal d'Olot al número 34 del passeig d'en Blai. Per precaució s'han desallotjat els veïns dels blocs del costat i s'ha establert un perímetre de seguretat al voltant de l'edifici. S'ha hagut de forçar la porta d'entrada a l'immoble per poder-hi accedir. Pel que sembla, l'edifici és de segona residència i en el moment dels fets no hi havia ningú. Els bombers varen constatar que es tractava d'una petita fuita i només ha calgut ventilar el pis i tancar la clau de pas del gas.